Bé, bona tarda a tothom, bones tardes a tots. Intentaré ser el més concís possible perquè sé que, que porten vostès aquí un dia complet. En primer lloc, el primer que volem valorar des de Ciutadans aquesta setmana és el fals procés o el fals sistema d'austeritat que tenia previst aquest govern. Des de Ciutadans vam fer en aquesta mateixa roda de premsa, vam anunciar i vam presentar el registre unes mesures d'austeritat concises, concretes, aplicables ràpidament, que de moment ni el govern ni la mesa d'aquest Parlament eh, s'ha pronunciat ni ha dit, com es diu col·loquialment, ni mu. Eh, les mesures eren les mateixes que avui mateix coneixem que prenen alguns alcaldes i alguns ajuntaments i fins i tot alguns governs. La pregunta és, si hi ha comunitats autònomes com la de Castella i la Manxa, governada per cert per un socialista, que redueixen dràsticament en set conselleries el seu govern, si hi ha ajuntaments de grans ciutats que són capaços d'aplicar-se aquest 15% que demana Ciutadans a Catalunya, al Parlament i als càrrecs públics? Per què el senyor Montí és incapaç de reduir els sous del govern, de prendre mesures d'austeritat, de reduir les conselleries i de, i de sumar conselleries? Per què és incapaç la Generalitat i aquest Parlament de fer el mateix? Per què si els ciutadans de Catalunya pateixen igual o més la crisi que la resta, per què aquí la Catalunya oficial no mou fitxa i no pren cap, cap decisió? No? Per tant, nosaltres volem posar a manifest la, la hipocresia que va manifestar el govern en seu parlamentària aquell dia en què Ciutadans hi van plantejar al president si es baixaria els sous, si hi hauria mesures d'austeritat, si es plantejaria austeritat a l'administració, si hi hauria supressió d'algunes estructures com els Consells Comarcals, i la realitat és que 15 dies després, molta foto, molt titular, però la realitat és que a Catalunya encara no han sigut capaços ni el govern ni aquesta cambra de prendre cap decisió. És per això que nosaltres vam sometre al aquell, registre aquella proposta de resolució, recordin que era per baixar precisament aquests sous per prendre mesures d'austeritat. Com que no es mou fitxa, des de Ciutadans, si cal, si no hi ha cap moviment pels partits polítics, si la cambra no pren cap decisió, demanarem una reunió al president del Parlament de Catalunya, des del nostre grup, jo mateix, perquè es prenguin urgentment les mesures que estan prenent altres parlaments, altres institucions o altres governs. A Catalunya hem de ser els primers que demostrem des del Parlament, des del Govern i des dels Ajuntaments que nosaltres també ens apartem el cinturó, que la Catalunya oficial no pot seguir vivint d'esquenes a la realitat perquè si ho fan, insisteixo, altres governs autonòmics, o locals, com a mínim a Catalunya, que fins i tot tenim els sous més alts, que tenim més despesa i un pressupost molt més alt, també ho hem de fer. I ho dic perquè hem de recordar que el president Montilla és el president que més cobra a tot Espanya i el seu govern. El president Montilla cobra doncs, pràcticament el doble que el president Zapatero i ja hem dit des d'aquí que volem que els sous s'adecuin a la realitat social i a la realitat del sentit comú, que és que els presidents autonòmics no puguin decidir autopujar-se al sou o al revés, no puguin mantenir en una situació de crisi aquestes relacions. Per tant, nosaltres creiem que el govern no ha hagut fitxar que ha estat incapaç i és incapaç per la seva fórmula tripartita de reduir eh, despeses i, i de plantejar plans d'austeritat i avui encara desconeixem. Això sí, sabem que els funcionaris els hi retallaran, sabem que els pensionistes doncs, eh, també per part de l'Estat rebran una retallada i els funcionaris de la Generalitat també, ho ha dit el senyor Castells. El ja que no sabem és què faran amb els càrrecs de confiança, amb els càrrecs polítics, amb els representants polítics, que són els primers que ens hauríem de baixar el sou i de considerar com a mínim, com un gest, no només simbòlic, sinó econòmic, aquesta rebaixa. De moment, ni mu ni paraula per part del govern ni d'aquesta cambra. Per tant, nosaltres volem, volem que això es compleixi i no volem que els ciutadans pensin que nosaltres no som capaços de llegir aquesta realitat política i social. Eh, I en el camp ja de, de, les, de la notícia que tenim avui sobre la taula, que és aquesta aquesta possible comissió d'investigació al Parlament de Catalunya. Des de Ciutadans, amb fets més que amb paraules, els hi volem recordar a tots vostès que ens han vist en aquesta tribuna tres vegades a les darreres tres setmanes demanar aquesta comissió i amb el silenci durant aquestes dues setmanes de, dels partits que donen suport al govern, els hi volem recordar que el dia 1 d'octubre de 2009, proposta de resolució al Parlament de Catalunya presentada per Ciutadans, en el debat de política general, 1 d'octubre de 2009, La resolución número 13 de ella constituirá una comisión de investigación en sede parlamentaria conforme a los requisitos recogidos en el reglamento de la Cámara, cuya finalidad sea esclarecer los hechos acontecidos en el caso Palau y depurar, si fuera necesario, responsabilidades políticas. 1 de octubre de 2009. ¿Saben ustedes que va a votar Iniciativa? ¿Saben ustedes que va a votar Esquerra Republicana? ¿Saben que va a votar Los Socialistas? ¿Saben, lógicamente, que va a votar Convergencia? ¿Que no? Al 1 de octubre de 2009, Iniciativa Esquerra... Convergència i PSC es posaven d'acord per tapar-se les vergonyes. Avui, què ha canviat perquè hi hagi un canvi perquè Iniciativa Esquerra i PSC canviïn el seu vot? El que ha canviat són les enquestes. El que han canviat són les enquestes i la desesperació d'un govern tripartit que no serà capaç de formar-se una altra vegada. Però, per tant, nosaltres volem deixar ben clar que l'1 d'octubre de 2009 el tripartit va dir el contrari del que està fent avui. Dit això, celebrem que alguns, tot i que sigui per l'electoralisme o perquè els hi tremolen les cames, doncs demanin una comissió d'investigació. Ara, ho celebrem. Benvinguts al club dels que volem que s'aclareixin tots els fets del cas Palau. Per cert, el punt número 14 d'aquesta proposta deia constituir una comissió d'investigació en sede parlamentària sobre els informes pel valor de més de 32 milions d'euros durant l'any 2007 i, en su seu cas, de pura responsabilitat polítiques. Saben, no? També que va votar el tripartit en contra. El tripartit no va voler esclarir els seus fets que estan a la fiscalia. El tripartit, ara que arriba a la campanya, ara que li tremola les cames, obre una comissió d'investigació sobre el cas Palau. Benvinguts al club dels que volíem fa nou mesos ja obrir aquesta comissió. Des de Ciutadans, que vam ser els únics, ens vam quedar sols amb aquesta proposta. Dit això, lògicament, nosaltres volem que se celebre aquesta comissió, com volíem fa nou mesos, com volíem fa dues setmanes, com volem la setmana passada. I en aquesta comissió no volem cap mena de veto, no volem cap mena de complexa. Volem que es faci neteja a Catalunya. Necessitem que es faci net a Catalunya i a la política catalana. I fer net vol dir que tothom que calgui ha de passar per la comissió. Tothom és tothom. I que al tripartit no li tremolin tampoc les cames en funció del cognom o de qui sigui el responsable polític. I ho dic perquè, evidentment, hauran de passar aquells que tinguin responsabilitats polítics, aquells que tinguin informació política i aquells que han estat governant durant set anys a Catalunya, que es diu tripartit tots aquells que han conegut els contes del Palau, tots aquells que han rebut informes de com estaven els contes del Palau, tots aquells que han presidit honoríficament el Palau. El Palau de la Música, la Fundació, com vostès saben, aquest consorci, el president honorífic és el president de la Generalitat de Catalunya. Per tant, en el cas Palau, i ho veurem en aquesta comissió, no només estem parlant d'un partit o dos o, o tres partits polítics o cap, estem parlant d'una situació, i ho vam dir aquí fa una setmana, on hi ha diners públics, on hi ha la sospita de que han fugit diners públics durant el mandat, tant de convergents com de tripartits. Per tant, volem esclarir tots els fets per la veritat i li demanaríem a iniciativa esquerra i PSC que siguin valents i coherents, que ja que no van ser fa nou mesos, que ja que obren la comissió, que és benvinguda i que des de Ciutats ho celebrem, el que volem és que tothom que tingui informació passi per aquest Parlament. Alguns parlaven de pim-pam-pum, alguns parlaven, avui, des d'aquest faristol, insinuant que això era una mena de ojo por ojo, diente por diente, o que aquí prendrien mal, no? com va dir el president Pujol, doncs els que han de prendre mal són aquells que han sigut corruptes. Però els ciutadans de Catalunya agrairan que se sàpiga on han anat aquests 30 milions que han volat del Palau de la Música. També dels responsables polítics que han mirat cap a un altre costat o que hi han participat. Per tant, nosaltres volem deixar ben clar que aquesta comissió no és un procés judicial paral·lel, és una comissió per saber qui, com i en quin moment van tenir coneixement del que passava al Palau de la Música, quins responsables polítics i hi havia al darrere o al davant. Qui estava dintre, qui era còmplice i qui tenia la informació i va callar i va otorgar. No només qui va rebre diners, sinó qui va callar i qui va otorgar. Quines conselleries, quins polítics, quins responsables coneixien el que passava al Palau des de feia anys i no havien actuat. Aquesta és la voluntat i l'objecte de, la, de la llei. Ho dic perquè des d'iniciativa demanant que l'objecte fos saber la, el finançament de Convergència i les seves irregularitats. No, no, l'objecte d'aquesta comissió és saber com va poder succeir el que és una vergonya per Catalunya, que és que volessin 30 milions d'euros dels diners públics al Palau de la Música. Aquest ha de ser el veritable objecte de la comissió. Per tant, des del nostre punt de vista creiem que hi ha hagut hipocresia política per part del tripartit. Benvinguts al club de la comissió d'investigació i això sí, ens agradaria que fossin valents i també tots aquells temes que estan siguin investigats per part de la Fiscalia, com aquests informes de més de 32 milions d'euros que eren innecessaris o inexistents, també poguessin ser investigats, perquè aquí resulta que a alguns només els agrada investigar per barris, segons el barri, doncs no volem que s'investigui en seu política quines responsabilitats se'n deriven. Per tant, nosaltres som partidaris de que s'investigui tot. I no de posar el ventilador, sinó que s'investigui tot perquè és diner públic dels ciutadans de Catalunya. També li diem a Convergència que no tingui por. Que no tingui por, que no es defensi posant el ventilador. Que no tingui por, que ha una comissió política. La judicial és per un costat. La política és qui són els responsables polítics del que va succeir al Palau de la Música durant tants anys. Per altra banda, Um, lògicament, finalment, per tant, nosaltres som partidaris de la comissió. És cert que el tripartit no s'ha posat en contacte ni tan sols amb els grups, fins i tot amb Ciutadans, que va ser l'únic que va defensar fa nou mesos aquesta comissió i que nosaltres, lògicament, la subscrivim. La subscrivim i hem tingut la iniciativa durant aquests nou mesos. Insisteixo, la posició nostra ha estat coherent i clara des del primer moment i estic convençut que si Ciutadans no hagués estat donant la tabarra per l'enclar i col·loquial durant aquests mesos, igual com vam fer amb la llei electoral, avui segurament alguns no es volien amb el cor o haguessin, volgut, tingut, tingut la tentació de continuar tapant aquest tema. Per tant, nosaltres hem fet la nostra feina, hem sigut coherents i estem satisfets, però això sí, que no sigui parcial, que sigui total i que la investigació vagi allà on calgui i amb els noms que calguin a sobre. Finalment valorarem el que va passar al Tribunal Constitucional, el, perdó, ja se m'escapa del Tribunal Constitucional, el que va passar ahir al Senat sobre el Tribunal Constitucional, amb la declaració d'incompetència, que a més a més el president Manac ha fet des d'aquesta tribuna aquest dematí, no? Literalment deia el president que s'han de declarar autoincompetents o incompetents a si mateixos, que s'han d'inhibir de, de pronunciar-se sobre la sentència de l'Estatut. I nosaltres creiem que incompetents són aquells que van liderar un Estatut que no ens porta lloc i que a més té part una part de l'articulat inconstitucional. Incompetents són aquells que intenten, per tapar la seva mala gestió política, deslegitimar el Tribunal Constitucional. Incompetents són aquells que són incapaços de treure'ns d'una crisi, que són incapaços de crear llocs de treball, que són incapaços de prendre mesures perquè Catalunya surti d'aquest pou en el que ens trobem avui liderant la destrucció de llocs de treball a tota Europa, senyors, a tota Europa, des de Catalunya i des de la província de Barcelona. Aquests són els incompetents i no sé com es fa. Sincerament, des de Ciutadans no sabem com es formula aquesta declaració d'incompetència, però el tripartit es podia també autodeclarar incompetent, incompetent per gestionar la situació política, i per tant el que hauria de fer, i hauria de fer, fer a temps, segurament ja no estem a temps, era convocar eleccions el més aviat possible, per aquesta incompetència, precisament. Però sincerament no ens sembla bé que el president, del, el president Benac des d'aquesta tribuna eh, intenti parlar en nom de tots els ciutadans de Catalunya, primer per una qüestió, perquè en el Parlament de Catalunya hi ha sis grups parlamentaris, quatre que hi van donar suport i dos que no hi van donar suport en aquella proposta de resolució. Això el primer. I segon, perquè evidentment si alguns grups polítics el que volen és eh, que l'Estatut no sigui sotmès a la Constitució, doncs, que ho defensin a les eleccions. Però el que volem els demòcrates, els que respectem l'estat de dret, és que l'estatut sigui submès com qualsevol llei a la Constitució. I si és constitucional, ho serà, i si no ho és, doncs no passarà res i s'adequarà en aquesta norma. Per tant, eh, alguns li tremolen les cames davant de la situació de que pugui haver una sentència que recordi que han fet un estatut que no és plenament constitucional. Ara Convergència diu que ho portarà eh, sol al Congrés. Bé, és aquesta batalla d'aviam qui la diu més grossa. És aquesta batalla d'aviam qui, qui, qui pot raptar més a, o pot fer un repte més gros a l'estat de dret i al tribunal. I ara dèiem que alguns ja no es conformen amb que hi hagi una, no, un nou nomenament, sinó el que volen és que no es pronunciï. Senyors, això ja se'ns escapa, sincerament. És a dir, que el senyor Mas ens digui que és que el que volen al fons és que l'Estatut no sigui submès a, a la llei ni a la Constitució, doncs sincerament, això ja està al marge de l'estat de dret vigent. És a dir, no podem atendre les peticions d'aquells que no volen sotmetre's una norma a un tribunal, que té set recursos, senyors, set recursos que no només és el PP, que és el defensor del poble i de comunitats autònomes, fins i tot governades pels propis socialistes. Per tant, nosaltres, que hi hagi renovació ens sembla bé, insisteixo, la renovació no ha d'arribar ni hauria d'arribar perquè no interessi amb uns exponents o els altres, hauria d'arribar en tot cas perquè s'hagués complert aquest període normal de caducitat de càrrecs, igual que la sindicatura de comptes, per cert, i per tant, no entenem aquestes presses ni aquests canvis de discurs. Un dia volien sentència ràpida, a l'endemà que no hi hagi sentència, ara que canvien els ponents, i quan els ponents diuen al PSOE que accepten els del PP, ara alguns tampoc volen que hi hagi nous ponents. Per tant, això al final, la realitat és que alguns no volen que l'Estatut se submeti al, al marc constitucional. És aquest el, el, la gran por que tenen els convergents i els socialistes a Catalunya. Per tant, nosaltres mantenim la nostra postura, creiem que el Tribunal ha de sentenciar, sentenciar quan abans millor, amb els actuals ponents i si hi hagués renovació en cap cas ha de venir condicionada pel que digui el senyor Mas ni pel que digui el senyor Montilla, sinó en tot cas perquè arribi en temps, en forma i evidentment amb el moment processal que toqui i no perquè hi hagi una demanda política. Ahir el president Montilla va dir-ho molt clar. Això ho podem arreglar. Això estem convençuts que s'arreglarà perquè no es trenqui Espanya ni es trenqui la relació entre Catalunya i Espanya. Allò era una, una declaració claríssima, és a dir, era el mateix discurs que abans que s'aprovés l'Estatut però se li ha oblidat al senyor Montilla que hi ha set recursos, que això és un estat de dret, que això ja no es negocia, almenys aparentment. Ara, si el PSOE i el PP entren en el joc de negociar el canvi de ponents o la sentència per pactes polítics a Madrid o amb el senyor Rajoy, que té de candidat el senyor Mas, doncs això és una altra qüestió. No? Per tant, nosaltres no, no hem mogut la, la postura i estem allà mateix. La valoració d'aquesta ILP que s'ha presentat avui sobre el referèndum independentista i nosaltres, jo crec que també està a la Maroteca, ja ho vam dir, no? i sona malament dir-ho així, però és la realitat. Si vostès agafen el diari de sessions, quan es va aprovar la llei de les consultes, vam dir que immediatament això es convertiria en un instrument per a aquells que volien fer servir aquesta llei per crear confrontació, victimisme i dir que el que aprova el Parlament de Catalunya no és aprovat al Congrés de Madrid. I aquesta és la realitat. Han trigat, què, dos mesos, tres mesos? Eh, ja ho tenim, ja ho tenim a sobre la taula, el conflicte creat. Ja tenim els independentistes en seu parlamentària demanant un referèndum que saben saben d'entrada que no s'adequa el que diu la Constitució, però ja ho demanen. Per què? Perquè el senyor Montilla ha aprovat una llei, la llei de consultes populars, que era l'instrument perfecte per crear aquesta espurna de confrontació. Per tant, nosaltres, com que ja ho vam advertir, vam advertir, som conscients que això anava a passar i no ens ha sorprès gens. Sí, segurament la celeritat s'ha de reconèixer, perquè és que amb la que està caient econòmicament alguns no es tallen un pèl. Ens han portat aquí la proposta i la seva prioritat ha estat fer aquest referèndum. En qualsevol cas, el senyor Bustos, que celebra, per cert, aquest dissabte un referèndum apujat pel PSC a Sabadell, el senyor Montilla, són còmplices directes, lògicament, d'aquestes d'aquestes línies de victimisme i de confrontació que alguns volen obrir. No? Per tant, no és el Tribunal Constitucional qui vol trencar la relació entre Catalunya i la resta, resta d'Espanya, són els socis del senyor Montilla. Són els socis del senyor Bustos. És el senyor Bustos convocant referèndums pels caps de setmana qui volen crear i posar aquesta espurna de confrontació i no de convivència entre catalans i la resta d'espanyols. Aquesta és la realitat dels fets. També breument finalment, una ILP, l'altra ILP que hi ha sobre la taula, bueno, la que ja està tramitada, la dels toros. Avui s'ha acabat l'última sessió de ponència. Eh, tenim ja el dictamen, podem dir que la següent votació serà el dictamen. I bé, no hi ha cap sorpresa. No hi ha cap sorpresa, potser sí dir que des del punt de vista polític, nosaltres des de Ciutadans estem convençuts que Convergència i Unió ja ha decidit que vol prohibir les corrides de braus administrativament a Catalunya. Que el senyor Mas vol fer un tancament administratiu de la Monumental a Catalunya. Aquesta és la realitat del que es deriva de les posicions polítiques del que hem sentit del senyor Mas i del que coneixem dels seus diputats. Per tant, el que tenim molt clar avui és que Convergència i Unió serà directament el responsable, eh, el senyor Mas serà el responsable de fer el tancament administratiu administratiu de les, de les places de toros que queden vigents a, a Catalunya. Aquesta és la realitat I, i, els fets, lamentablement, ens donaran la raó. No? Des de nosaltres aquesta falsa llibertat de vot no existeix, com vostès saben, i per tant el senyor Mas ja ha donat la consigna, ja ho va dir fins i tot en una televisió pública, que ell era partidari d'aquesta prohibició i lògicament els seus diputats actuaran amb aquesta consigna. Per tant, que ningú s'esperi sorpreses, Convergència Unió ha decidit, ha decidit que prohibirà els toros a Barcelona, i aquesta és la realitat. Evidentment, els que van ajudar a tramitació, com van ser el Partit Socialista al seu dia, amb aquella llibertat de vot, també s'ho de fer mirar. Cert que després han canviat la seva posició. Res més. Eh...